guanyador del concurs Música per travessar l'estiu. Es tracta de Something in Your Drink, dels joves Go Cactus, un tema de rock molt fresc i lletra en anglès que va deixar captivat en el jurat i que ha guanyat 1.000 euros i la promoció per televisió i ràdio d'aquest grup durant els mesos d'estiu. Recordeu, Something in Your Drink, de Go Cactus. Sometimes they underfloor.